és gran? Sí. Que bo. Ai, i ara? Te'n falta un, no? Està gravant vídeo, fem el de pujar-te o no? Bueno, som-hi. Està gravant vídeo, va. Jo crec que ja estava bé. On? Perquè no és... Grava el cotxe, Grava el cotxe. Sí que un cotxe, a punt. Això. No trobo ara. Una mica més curtet per ensenyar. Want to see? Dificultats que et pots trobar quan penses que el té. Nada más que fa més visible. Ja està esperant. We don't need no education. We don't need no. Això ja és l'última. Ara ho poso del revés. Perquè s'embruti, Què estàs fent, ja? Ja no sé com es enganxi. Si em fico el així. Sí que es veu, Així. Teacher, leave them kids alone. Hey! Teacher, leave them kids alone. Nena, que millor enganxat de tots. Per pujar-te la mona.